Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i esta setmana vos hem portat a tres convidats molt especials. Hola, me diuen Abelard, per als amics Abe, i vas néixer en l'any 1949. Calculeu quants anys tinc. Jo sóc Emili, i vaig néixer a l'any 1954. I jo, Mapi, i vas néixer a 53. Molt bé, bueno, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa i per estar ací. I vaig a per introduir als nostres oients, anem a fer un programa especial dedicat a l'Escola de les Carolines, que està ubicada actualment a Picassent i que vaig allà són... Quants anys d'història són ja? 45. 45 anys d'història, que no està malament. Jo crec que podríem començar a lo millor contextualitzant un poc el context, no?, en el que apareix Carolines i també moltes altres de les escoles, que és més o menys la gent ja relaciona amb Carolines, no?, com puguen ser la Comarcal, la Masia, etc., la Gavina, i més o menys a partir d'aquest context podríem arribar a l'actualitat fins i tot. Mm-hmm. Jo crec que parla Mapi, que és la que va començar bueno, abans jo, que nosaltres. Jo vaig començar a l'any 77, i ja la idea de... Bueno, de fet, el parvulari ja existia com a parvulari a Benimàmet. Era un xalet de Chon García Sala, que era la directora, la que portava, i ella va oferir a la gent que estava allí, que jo en aquest moment no estava, l'any anterior o l'altre, fer una cooperativa, perquè els pares volien que continuara la línia, que no acabara en preescolar, sinó que continuara la HB. I aleshores va proposar a la gent que si, bueno, o tancaven o se feia una cooperativa. Van dir que sí, i al 77 vaig entrar jo, i a poc se va muntar la cooperativa oficialment, no? Estava ja muntada d'alguna manera, però no... I això va ser en Benimàmet. Uh-huh. Vaig a parlar de la filosofia, però a lo millor hauríem d'explicar també un poquet més, no? Perquè, vull dir, un parvulari en un xalet era... En aquella època eren les afores de tot, en definitiva, no? Sí. I de fet s'hi diu Les Carolines perquè estava ubicat a... Al barri de Les Carolines. Uh-huh. Sí, sí. I vaja, podríem, no?, parlar un poc d'eixa filosofia, no?, de totes eixes, en este cas concret, i naix com a cooperativa perquè havia de créixer, però com sorgeixen totes aquestes cooperatives això a finals dels 70. Això te ho explico jo perquè vaig a contar una anècdota. Molt bé. Jo no, estava treballant de mestre en una altra escola i tots els dies anava en una companya a replegar a la seva filla al parvulari Les Carolines, perquè es deia parvulari, i m'impressionava molt perquè jo veia allí a la gent, allò semblava, no sé, una colla de una família, una colla de hippies. La gent anava vestida com li donava la gana, els crios anaven por allí banyant-se en una baseta xicoteta, i jo dic, ostres, és una meravella, això és el paradís, quina escola serà aquesta? I d'aquesta... Eixa és la primera imatge que tinc jo de l'escola Les Carolines. Recorde que els mestres anaven en pantaló curt, en este cas les mestres. Jo recorde que estava Mapi per allà en pantaló curt, en una samarreta, tirant-se aigua en els crios, i era jo, és formidable això, això és meravellós. Perquè jo venia d'una altra escola on se portava uniforme i coses rares d'aquestes. De fet, en el cas d'Emili, crec que la primera escola en què estaves tu, la filosofia era completament diferent. Mare meva, la primera escola on estava jo es deia el Col·legi Yale, i vaig a un dia la directora em va castigar a ajudar el jardiner el dissabte. O sigui, castigaren al professor. Clar, perquè resulta que hi havia un curset de perfeccionament en les vacances, buscava el dia que més molestava a meitat, i passava un paperet i jo el vaig signar, i jo, com havia estudiat anglo-germàniques, era professor d'anglès, i aleshores me'n vaig anar en les vacances de cap d'any a Alemanya, i me vaig traure el bitllet pues, per a tornar el dia anterior, però l'últim dia de classe passa un altre paperet que el curset començarà un dia més pront. Jo dic, doña Marisa, que jo no podré dir, això faltaria, tal. Bueno, increïble.
I bé, diguem, sorgeixen aquest tipus d'escoles, podíem, a mi m'agradaria que me contareu el context en què, diguem, sorgeix aquesta necessitat a lo millor de crear una educació diferent al que hi havia aleshores, que era o concertat catòlic o públic pur i dur. Val, pues, nosaltres érem un grup de jove que no ens unia una idea comú, sinó que es coneixíem i d'alguna manera algunes eren tot xiques, eh? Que en aquella època eren tots xiques. Però sí que tenien clar que volien ser una alternativa a altres parvularis que havien, que eren més clàssics, més, com diu, Abelardo de Uniforme, més... Bueno, que no ho farien mal, però era un altre estil, no? I estava el moviment de renovació pedagògica. Nosaltres uníem i anàvem a Rosa Sensat en estiu, als curs de Rosa Sensat. Estaven en contacte en el que havia per ahir. Sabien que hi havia algunes escoles que també començaven, com és la Gavina, que ja estava, no?, també, la Comarcal, i, bueno, pues anàvem fent conforme anàvem creixent, anàvem relacionant-se en tots aquests moviments i anàvem fent, pues, ese parvulari que diu Abelardo, que era com d'alguna manera diferent. I des del principi fins ara, jo crec que continua igual, el xiquet, la xiqueta era el centre, ha sigut sempre el centre a partir d'ells, i nosaltres fèiem, bueno, pues coses que ara no faríem, no? La manera de treballar era molt espontània i molt, encara que hi hagi molt a Freinet i a tots els pedagogs de l'època, a Montessori, a tota aquesta gent, no? Sí, sí. Però... jo he de dir que jo no venia, o sea, jo havia estudiat química, no era mestre. Claro. Aleshores tenia que posar-me al dia perquè no tenia ni idea de lo que era la didàctica, i vaig veure que esta gent sabia moltíssim. De fet, jo preguntava, perquè vas començar a tindre amistats en l'educació, i com vas decidir dedicar-me a l'educació, preguntava i m'informaven, i sabien moltíssim, és el que està dient. O sea, estaven formant i hi ha bona inquietud per aprendre i fer algo diferent. També se llegia i se sabia història d'Espanya. Tot el món sabia que havia existit la Institució Libre d'Ensenyança, la República, i, de fet, o sigui, encara avui dia encara utilitzem conceptes i paraules que venen d'aquella època. Per exemple, en les Carolines encara fem colònies, i les colònies és una herència de la Institució Libre d'Ensenyança, que utilitzaven el viatjar a altres indrets, a altres llocs d'Espanya, per a poder intercanviar, per a poder menjar, per a poder fer altres coses diferents i comprendre altres cultures, altres indrets, i continuem fent-los, i encara li diguem colònies. O sigui, que era gent que estava preocupada i se formava. Un altre punt interessant era la participació de pares, que era... que pràcticament estaven al mateix nivell que els mestres, o sigui, participaven i se ficaven dins, havien comissions, sí. Comissió de festes, comissió de pedagogia, en la que estaven pares i mestres al mateix temps, o sigui, que el creixement, bueno, això creava molt mal de cap també, vull dir que n'hi havia qüestions que no s'havien resolt des en aquell moment, perquè la participació era tan important que estava per damunt d'altres coses, i però estava molt bé també, per altra banda, no?, que no va ser una escola que van formar uns mestres a soles i va anar creixent, sinó sempre en el consens. Bueno, i de fet, nosaltres estem sempre superagraïdes i agraïts als pares i mares que van confiar en nosaltres, perquè, claro, la cosa era dura, no? Era gent molt, molt, molt jove, i que començaven a muntar una escola fins a l'HB sense cap experiència. O sigui, que el vot de confiança que es donarem va ser el que va fer... que l'escola continuï, no?, d'alguna manera, que se va continuar. De fet, perdona, els pares i les mares col·laboraven en tot, o sigui, sí. Podien vindre, estaven en l'escola i ajudaven en el menjador. Fins i tot jo recordo d'haver fet unes colònies, sí, on vingué un pare durant 5 dies a estar amb nosaltres i ajudar, o sigui, era un ajudant més a nivell pedagògic, i venia un pare que no tenia fill en aquesta classe ni res, venia a ajudar. No, molt bé. En aquesta primera època, podríem dir, n'hi havia algun reconeixement per part de... encara no hi hauria ni conselleria, tindria que ser del Ministeri, o era, diguem, d'aquestes escoles que una volta acabaves havies de fer un examen per a certificar que havies après el que es demanava al currículum?
Nosaltres no teníem legalitat perquè no teníem un edifici construït en requisits, no? Nosaltres anàvem a la Liana en l'any, no sé, l'havia mirat així. A veure, no hem dit que el 1972 és quan el primer curs, eh? El primer curs. 72-73. El primer curs sense cooperativa. Sense, no. Privat. No, sí, exacte. Exacte. La fundació, diguem-ne. Sí. Eh? El 78-79 anàvem a la Liana, llogàvem un xalet, i ahí reformaren el xalet, que el deixaren, vamos, que com a xalet ja no era, el garatge era el menjador i bueno, i estàvem allí. I després ja se'n anàrem a buscar un terreny, volíem estar per la Canyada, per tota aquesta zona, perquè era una zona on hi havia molta gent, no? I, però no havia manera per tema econòmic, no podíem comprar. I compraren la parcel·la de Picassent, que se'n anaren el 82-83. Per tant, com no teníem l'escola construïda, no érem legals. Hi havia una escola pública que es feia de suport. Nosaltres anàvem allí, jo no sé si això ho pot dir. Home, anàvem allà. Ara ja passa molt de temps. Anàvem allà, el director s'agarrava els... No, però això sí que és legal, eh? No és il·legal. Ah, vale. És legal perquè el que passa és que tu no tenies papers i aleshores podies... T'examinaves en nom de o com lliure. Ja, doncs pues fèiem manera, això. Aquesta escola era el suport perquè nosaltres no estàvem legals. Legals en el sentit que l'edifici no reunia les condicions i ahí començarem a... O sigui, que estaven reconeguts, però d'aquesta manera. I amb Franco encara viu, diguem, era possible tindre una escola en un xalet i que les xiquets se banyaren en una piscina? Bueno, és que amb Franco viu, l'escola era tot, encara el parvulari. Sí. Era el parvulari privat, o sigui que sí que se podia. Com que era llar d'infants. No era cooperativa, no, ni era... encara no havia entrat en aquesta línia ideològica. Això va ser a poc a partir de la cooperativa, va ser més... I, diguem, la cooperativa sí que comença en el primer xalet a Benimamet i després ja és quan passeu a... I en seguida passem a la Liana. I ahí entra Belardo. Sí, de fet jo en Benimamet únicament anava de visita. De visita, eh? Venia. Després ja en la Liana me varen fer una trampa, no? Me varen dir que si podia entrar a substituir unes horetes i tal, i unes horetes se convertien que estava tot el dia allí i fins a fa 4 dies que me vaig jubilar. Bueno, no està malament. Sí, la història va ser molt, molt interessant. I vaig a les característiques. Este primer cas de l'Eliana, al ser un xalet, era, vull dir, seria la parcel·la típica d'un xalet... Aleshores, vull dir que el garatge era el menjador i les habitacions del que serien un xalet serien les aules. Sí, i les terrasses, aules, també, perquè les tancaren. I fèrem un edifici xicotet en dos aules i dos despatxos, que estava ja a l'esquerra, perquè no cabíem, clar. Però després era genial, perquè el pati era tot una pinada i era terra i tot el que tira el pi i tot això era, se ho passaven pipa. Xiquets, hi havia piscina. Teníem una piscina... I, bueno, la veritat és que jo tinc un record de la Liana meravellós. I ahir seria el GB, però seria primer cicle, pot ser només, no? Tampoc serien... No, tenien ja tercer ahir, no? Tu donaves classe... Tercer, quart, com a molt. Sí. No sé quin curs seria... De GB, De GB, sí, de GB. Sí, tenien tot l'infantil... Tenien un any, dos anys, tres, quatre, cinc, i fins a tercer o quart de GB, i després ja... El lloc era formidable, sí. I estava en una mena d'urbanització on encara no s'estilava viure en aquestes urbanitzacions tot l'any, alguna casa, i era formidable perquè, per exemple, a vegades feien, per exemple, carnestoltes, i se n'anaven a pegar una volta per la urbanització on no vivia ningú, i anaven tota l'escola disfressats i tal, a soles, per els carrers, i tornaven, i ja està, i se muntaven els alumnes i les alumnes, se muntaven la història de que estaven fent un passacarrer on hi hauria moltíssima gent i no hi havia ningú. Sí, era una història fantàstica. I era també formidable perquè les classes les podies fer dins de lo que seria l'aula física, podies ir al pati, podies ir a fer una excursió al riu Túria, que no passava massa lluny. Era, o sigui, l'aula era tot. Tota l'escola era un aula. I era genial, vamos. I a mi se feia el menjar allí. Hi havia una gent de cuina i de neteja. I la relació que n'hi havia en l'alumnat amb tota la gent que treballava allí era, pues, com ja t'he dit, com abans, com una família, no? Ara,
el muntar la cooperativa era curiós, perquè jo recorde que allí fèiem assemblees cada dos per tres per a decidir coses insòlites, coses molt importants o coses que no eren tan importants, com per exemple si posàvem un poal i un motxo en cada aula o no. Això se decidia en una assemblea discutint allí, sí. Pues jo crec que sí, jo crec que no, pues a favor, en contra. Jo que acabava d'arribar, com aquí que diu, jo al·lucinava, no? Dic, ostres, ai, I encara existiria el xalet? Sí, sí, existís. Sí. Va ser una altra escola després. Va ser una altra escola i jo he passat per allí perquè estava per... Iba a recordar el carrer Los Chopos. Sí. I a vegades passé per allí perquè tinc un amic que viu per a prop i encara continua el xalet allí. Ara ja crec que ja no és... escola. També és curiós, no?, tot això que comentes, sabes, sobre el tema de les assemblees, perquè, clar, estem parlant de començar el millor des de zero a aprendre, a ensenyar, però també estaria l'altra vessant d'aprendre a gestionar de manera, diguem, horitzontal el que seria una empresa en definitiva. I també suposo jo que això de decidir l'assemblea dels motxos ja no se farà. Sí. I les decisions més així menys tècniques ja seran automatitzades. Sí, bueno, hem anat aprenent amb el temps i amb la història, i el que continua és seguint una cooperativa, igualment en l'escola continua sent una cooperativa, però en una estructura diferent, perquè l'assemblea continua sent l'òrgan suprem que dicta un poc cap a on ha d'anar l'escola, però se deleguen, per exemple, el Consell Rector, que està format per membres de la cooperativa, i estos tenen una altra capacitat, i després hi ha una sèrie de càrrecs de coordinació pedagògica, de gerència, etcètera i tal, que, bueno, són totalment supervisats per l'assemblea i decidir si la cosa va bé o no va bé, o si estàs fent, o quina és la línia que has de seguir, però no se decidís tot en l'assemblea. Com abans. Que bueno, me dedican moltes hores a discutir. A discutir el que serien detalls. Sí, exacte. I molt bé, diguem, en aquesta època primera de l'Eliana encara els alumnes havien de fer, no? Com era això d'alumne lliure? És lo d'examinar-se com a alumne lliure després d'acabar... Sí, però perquè no s'examinaven, simplement pues, portaven els llibres d'escolaritat i cunyaven, no? I, sí. I ja està. Examinar-se no s'examinava. Va, però era, el mètode era ixe. I diguem que el pas de l'Eliana a Picassent seria simplement per una qüestió d'espai, no? Perquè vaig a la filosofia aquella d'estar en contacte amb el medi, ara mateix a Picassent diguem que ja s'ha urbanitzat més, però com a mínim fa 20 anys o fa 15 anys encara n'hi havia pel costat muntanyetes, encara n'hi havia moltes parcel·les per ahir, s'estava allò que diríem en la muntanya pura i dura. Ja, però era el tema de que havien de tindre un edifici en condicions, en els metres quadrats que demanaven per aula i tot això, i havien de construir. Intentarem nosaltres comprar escoles que tancaven en la Canyada, en Paterna i tal, però no tenien els requisits necessaris i no tenien tampoc diners per a fer això. Sí, sí, perquè aquesta és una altra història, la història dels diners. Claro. O sigui, nosaltres som i érem treballadors i no teníem recursos. Aleshores, tot el que estàvem fent ho fèiem a base de... crèdits. Assemblea. Anem a demanar un crèdit antiagobio de la Caja de Ahorros i Monte de Piedad. Bueno, antiagobio, allí ens feia unes hablades, i jo recordo d'haver anat a demanar un crèdit i tenia que avalar, i venien els meus pares a avalar en tot el que tenien. I en això ens donaven unes perres que tenien que tornar a costa de rebaixar-nos el nostre sou. I això ho decidíem a l'assemblea, això era important. I així pues, és com varen comprar els terrenys de Picassent i construir l'edifici. Al principi, quants edificis més o menys te faria falta construir a Picassent per a posar en marxa una escola, diguem, amb els metres que calia? Edificis? No, edificis és perquè podia ser un edifici. El que passa és que optaren els arquitectes, eren pares de l'escola, eren dos pares de l'escola, i optaren més, que, bueno, tu ja el coneixes, que fora en pla, que no fora un edifici, no té escales ni res,
I aleshores el que havien és les classes d'infantil i les sis classes de... les vuit classes de d'HB. Aleshores eren... Ja està, això és el que... i el menjador i tot això, ja I està. I les oficines també, no? L'edifici... Sí, sí, d'oficines, clar, és de veres. Sí, o sea, però tot això estava estipulat per llei. Per la llei. La llei te dia tot el que tenies que tindre, el mínim, i, bueno, nosaltres vam fer... Com a cosa curiosa, estava dient que els arquitectes eren pares de l'escola i el que varen fer és parlar amb els alumnes que en aquest moment que tindrien, serien de quart i cinquè de... Cinquè, sí, estic mirant aquí, ja cinquè, sisè, està bé. Aleshores, varen parlar en els crios i les cries i estos anaven donant idees de com volien que fora l'escola. Mm. Aleshores, jo recorde que diuen, volien que siga com si fora... un poble que tinga carrers i que tinga places i que tinga molts quarts de bany per a no tindre que fer cua ni res. I que si té un pati, que no siga un pati que tingues llocs per amagar-te, per a que si està un profe vigilant, pues que no te veja. I aleshores els arquitectes varen fer el que els havien dit els alumnes. De fet, l'escola té aquesta estructura, no? Que té sí, com carrerons, és baixeta, està pintada de colors rosa i blau, que són els colors en què estaven pintades les alqueries àrabs d'ací de València. Són els mateixos colors. Si tu fas un viatge a Marroc o a Tunísia, te trobes els colors de les Carolines per tot arreu. Bueno, els arquitectes eren Carlos Salvadores i Sandro Pons, que és d'ací de Godella. Viu a Godella i és de Godella. Aleshores, la selecció de colors, està tonos malva, tonos rosa, tot això no responia a lo millor a una visió de canviar els colors per coses menys típiques o... Hombre, eren vanguardistes els arquitectes. Sí. Sí, vull dir, no ja nosaltres, sinó ells i bueno, pues, intentaven... Era també gent molt jove i bueno, pues, m'imagino que la seva filosofia i la nostra conjuntament pues, donava que fora algo diferent. Però canviarem algunes coses, per exemple, el pati central estava fet de pedretes. Sí. I això era una locura, sobretot per la neteja. Primer terra, després pedretes. O sigui, dins de les classes entraven les pedretes i, bueno, era terrible, no? I la pols, aleshores la gent de neteja se tirava hores tragant pols i tal. I va haver un moment en què el varen pavimentar per a que fora més còmode i la veritat és que està guai. Això seria ja els anys 90, no? No recorde jo les dates. Sí, 82, anarem a Picassent i després ja és quan... Bueno, ja en Picassent? Bé, Picassent, any 1900, curs 85-86, pues resulta que em fan a mi una entrevista, perquè Malui, que era la professora d'anglès, pues no sé què passava, que volia deixar-se-ho. I em diuen que sí, que puc entrar. Bueno, però una cosa, Malui fa anglès i també socials. I jo, uf, mare meva, jo legalment sí que podia ensenyar socials, havia estudiat anglo-germàniques i els dos primers anys eren comuns i hi havia molta història. Però jo no havia ensenyat mai història i a mi la història és que no m'agradava gens perquè havia tingut uns professors i uns professors tot de memòria, tal, no sé què, bueno. Total, que jo arribé allí, amb molta emoció, era el cicle superior 6è, 7è i 8è. I me'n recorde que per a preparar-me les classes de socials, pues cada dia, cada classe, una hora i mitja, perquè jo no recordava res. No? I, bueno, i va passant el temps i comença a agradar-me la història. Tenia un curs de 7è un poc difícil i me'n recorde que estava preparant la revolució industrial i jo dic, bueno... Si explica això, a mi me tinguin de classe, quina morrida. I en això espontàniament se m'acudís. Ai, doncs pues mira, vaig a buscar roba vella i tal, i me la poso per allà tota bruta, i total, que vaig aparèixer allà tot tímid, com ensenyava anglès, o sigui, vaig inventar-me com un personatge que era de la revolució industrial anglesa, parlava anglès, parlava valencià, i arriba allà tot tímid, bueno, i es varen quedar bocabadats, clar, no? I a partir d'ahí, pues, vaig dir, pues ja està, i me vaig inventar Hitler, Mussolini, Zeus, Espartacus, tal, no sé què, i bueno, una cosa que molt emocionant, i després també han passat els anys, jo vaig ser director entre el 2003 i el 2011, en la condició de que era director si podia continuar fent classe. I el 2011, va ser un director també molt atrevit, perquè quan, no sé, el segon any o així,
quan vam fer la matrícula, que era pues, això, el mes de maig, pues, si teníem 20 places per a 3 anys, venien 30, 40 sol·licituds de matrícula i, clar, jo vaig parlar amb la cooperativa i dic, jo crec que estem quedant malament, perquè molta gent no pot entrar i jo vos proposo la idea de doblar. S'ha acceptat la proposta i començarem a doblar, però a poc, o sigui, l'any següent. Una per any. Exacte, I al 2011 pues ja, no sé, estaria a lo millor ja per primària, per quart o cinquè, la cosa està de doblar i és quan ja vas decidir no seguir de director, no? De tota manera, hem fet un repàs molt ràpid a tot el que seria. M'ha agradat quan has comentat el tema del personatge de la Revolució Industrial, no? Que era, sí, era un personatge anònim, diguem, no? Sí. I després, diguem, a lo millor pot ser que cada generació que passa per Carolina s'ha conegut uns personatges, no? Perquè Hitler a lo millor era més en els anys 90 o fins i tot 80, els dels anys 90 a lo millor han conegut uns altres. Sí, correcte. O sea, el que passava és que quan me'ls invente, m'emociona i m'invente molts. I clar, com només que feia classe als tres cursos, bueno, i no era director, en el moment que passa a ser director, pues, tinc ja el temps més limitat i reduís tot a 4 o 5 personatges històrics. I després, pues, això, Spartacus crec que és més modern. I una cosa graciosa és, pues, que els alumnes acaben, no? I alguns estaven estudiant magisteri i al cap d'uns anys venen a l'escola a fer les pràctiques i dona la casualitat que ve un personatge històric, no? Me'n recordo farà 3 anys o així, ve un alumne i viu el personatge d'Espartacus i després em diu, Emili, este Espartacus no té res que veure amb l'Espartacus de fa 7 o 8 anys quan estava jo, perquè clar, jo els faig evolucionar, pues, per exemple, faig més teatre, agafe, Espartacus porta unes cadenes i agafe a un alumne o a una alumna pel coll, tu no seràs Patrici, perquè jo te mate, i aquell, ai, no sóc Patrici. Sí. I bueno, pues això que han anat evolucionant, després també pues, farà uns 4 anys em vaig inventar un personatge paleolític que li vas posar el nom de Burna i la classe és fora al pati. I aleshores pues, el pobre té fred i busca pues, en principi unes branques per a, com si fora un llençó, una manta, després intenta fer foc i no pot i bueno, i això pues, que... i després tinc una anècdota curiosa d'un alumne que ja té 33 anys i que és actriu i un dia me la trobe i em diu, Emili, jo no sé si em vaig fer actriu, no ho tinc clar, però no sé si em vaig fer actriu a partir dels personatges històrics. O sigui que són coses boniques. Sí. També podríem aprofitar, no, per a parlar dels materials, no, perquè diguem, en algunes classes sí que s'utilitzaven llibres de textos, diguem, dels habituals, dels de qualsevol editorial que coneguem, i en alguns altres casos també eren materials adaptats, o vull dir, tot este... Sí, bueno, jo tinc... quan se passa de l'EHB a primària i secundària, aleshores recordo que a Picassent vam fer un... no sé, es van juntar a totes les escoles i van fer uns cursets molt interessants. I allí vaig conèixer jo el projecte Kairos, que era un material pues, per a aprendre la història no de memòria, sinó plantejant-se interrogants, després de vegades pues, imaginant el futur, com podria ser i tal i qual. Després, no sé, estem a l'edat mitjana i un alumne o alumna pues pensar, ai, Emili, quin rotllo el que ens estàs explicant, no? Però després hi ha una notícia, o per exemple el franquisme, aleshores hi ha una notícia actual de que els crims del franquisme, totes les brutalitats no es poden jutjar a Espanya, però sí a Argentina, i aleshores passar el tema a l'actualitat, i aleshores captes l'atenció de persones que potser no els interessa. I me'n recordo que el material estava en castellà, jo eren uns llibres, jo els traduïa, i després canvia el temari i ja no els van publicar aquests llibres. I vaig dir, pues és el moment d'independitzar-me. I aleshores vaig començar a elaborar millor el material. Jo cada dia llegis 3 o 4 diaris i aleshores em guardava articles i coses. I, bueno, el primer curs vaig fer el material sobre la marxa. Vol dir que jo el dia anterior em citava l'estrès perquè... I després, a poc, ja els vaig fer en un dossier. I després, com llegia tanta premsa, aleshores el que feia tots els estius renovava el material. No? Bueno, era una feinada impressionant, però tenia una actualitat fantàstica. I això ho he fet fins a farà 2 cursos que ara estem treballant per projectes. Uh-huh.
I bé, pel que fa a la resta d'assignatures o de cicles o d'això, vull dir, el tema de la filosofia també no és només el fet de ser una cooperativa, sinó que són moltes més coses, no? Home, el fet de ser una cooperativa també es notava en la classe, perquè les classes també muntaven cooperatives, o sigui, funcionaven en plan assembleari, però tot això no se ho inventava nosaltres. O sigui, el cooperativisme en esta zona de la península ibèrica ha estat molt arraigat. I, a més, els moviments de renovació pedagògica i els grans gurus de la pedagogia moderna també treballaven tots aquests temes. O sigui, que no era massa complicat aplicar-los. I estava d'acord amb la manera de funcionar l'empresa i la manera d'entendre el que ha de ser l'educació. Jo, comentant al voltant de lo que estaves dient dels materials i tal, en el cas meu, jo també jo donava matemàtiques i ciències naturals, era un poc el departament de matemàtiques era jo, del cicle superior, estava molt a soles. Aleshores, tenia dubtes pedagògics de com ensenyar, per exemple, la didàctica dels nombres enters. No existia internet, està, pues, no sé, una mica perdut. Aleshores vaig buscar contactar amb algú. I aleshores vaig trobar el mestre de matemàtiques de la gabina. Un dia vas plantar allí i vas dir, mira, me passa això. Ja, pues a mi me passa el mateix. Pues anem i se van fer amics. Amics a tots els nivells. I varen decidir també eliminar els llibres de text i fabricar nosaltres els nostres propis llibres, no de text, sinó uns llibres que durant prou anys hem estat utilitzant. I te donava això, pues, l'avantatge, com comentava Emili, de que d'un any per a un altre les coses que no havien funcionat les canviaves. Les que sí que funcionaven, les mantenies, les podies corregir. I cada any tenies un suport en paper de algo que estava molt arrelat sobretot al mestre i a la classe que tenies, perquè ja te coneixies a l'alumnat que te pujava, no? Aleshores era totalment revolucionari. És el que actualment s'està fent, que desapareixen els llibres de text. I jo penso que en aquest aspecte, en l'escola, des d'infantil a secundària, hem tingut visió de futur. Hem estat sempre un pas per davant, perquè de sobte observaves que dos anys després coses que nosaltres havíem fet estaven de moda. Estaven en tots els puestos. I jo dic, ostres, tot això que ara, per exemple, ara està molt de moda fer intercanvis. Jolín, pues nosaltres ja vam fer intercanvis fa no sé quantíssims anys. I ara és que tot el món, o sigui, en tots els puestos veu... L'altre dia vaig anar a comprar un regalet per a un intercanvi precisament del meu fill que se'n va una setmana a Alemanya i vaig anar a una tenda de manises a comprar un socarrat. I la que me va atendre me va dir, ui, no te pots imaginar, tot el món ve a comprar això per a regal d'intercanvis. O sigui, que vull dir que està molt de moda, no? Puc certificar que porteu 15 anys repartint socarrats per tota Europa. Sí, sí. I això. És curiós tot això que contes, no?, de relacionar-se amb professors de matemàtiques, este cas que has dit de la gabina, no? Sí. La relació pel que fa a les altres cooperatives valencianes, que tots saben quines són, vull dir, són quatre, sota cavallo rei, com ha sigut la relació en estos centres de filosofia, al millor més o menys semblant? Bueno, jo crec que coincidíem en tots els moviments de renovació pedagògica i en reunions de cooperatives també, però fins que no hem fet una organització de cooperatives, que és ACOE, no sé si sabeu, pues és quan ha sigut la relació més forta, no? Abans era, pues, que coincidíem en la formació, reciclatge, que es deia, i en moments puntuals, però d'una manera formal no teníem relació. ACOE exactament, que seria una cooperativa de segon grau, o sí. Podem explicar un poc com funciona el tema? Però espera, un incís. Sí. No perquè no volíem relacionar-nos, si és que no podíem, perquè no teníem temps. Perquè tu pensa que no eren només mestres. Eren mestres, eren empresaris, jo era el secretari,
cap de departament, Emili era el director, Mapi estava en el consell rector, o sea, que és que no paràvem. I a més, o sea, se prenien molt, molt seriosament el nostre treball. I tan seriosament que és que contínuament estàvem llegint, estudiant, fèiem seminaris nosaltres, entre nosaltres, dins de l'escola, per aprendre més. Quan teníem dos dies, jo recordo d'haver anat a visitar a escoles cooperatives de Catalunya per a que m'explicaren com explicaven les ciències naturals, perquè hi havia una corrent que havia llegit per ahí, patatín, patatán, que pedagogia del descobriment i tal, i anàvem a formar-nos. Quan venia l'estiu, a banda d'això, pues, decidíem pintar l'escola, però com no teníem diners per a pagar a una colla de pintors, pues, la pintàvem nosaltres mateixos. O sea, que vull dir que no se relacionaven perquè no teníem massa temps de poder relacionar-nos. I actualment, o sigui, s'ha consolidat la relació entre les escoles cooperatives, que hi ha alguna més, a banda de... Sí, la comarcal, la Gavina, la Masia, i n'hi haurà 4 o 5 més. Sí. I sí, hi ha alguna més. Comenius, sí. Drac, Martí Sorolla, la Florida... I tenim ara, o sigui, està consolidat, s'ha creat, com dius tu, una cooperativa de segon grau, que es diu ACOE. Esta cooperativa el que fa és marcar línies, crear materials, intercanvis, etc. Hi ha una sèrie de comissions i hi ha una sèrie de persones que treballen per a esta cooperativa, per a que funcione la cosa. I, de fet, està funcionant molt bé. I creant espais de formació, per exemple, tots els anys, ACOE organitza una escola de mestres oberta al públic en general i a fer... Hi ha una COE internacional, quan va començar la informàtica a tindre pes, se va crear una comissió d'informàtica on se van sentar les bases de com usar la informàtica dins de, a nivell pedagògic i a nivell d'organització de l'escola, etc. I va superbé. Bé, una cosa de material, jo volia dir més coses. Quan vaig arribar al curs 85-86, això comença també amb l'anglès, i aleshores el llibre pues, no m'agradava i no sé si al curs següent o a l'altre l'elimine i comencé a elaborar jo el material amb molta fantasia, no sé si creé com dos personatges i eren els que en el text estaven per ahí i tal i qual, i això pues, va durar, no sé, el 93 o 94 ja comença la secundària. I clar, com la secundària eren 4 cursos, jo havia de triar o socials o anglès. I jo vaig dir, està clar que agafes socials. Que era en principi el que jo no m'agradava gens, no? Perquè clar, m'emocionava molt després. I després també, fa 9 cursos, jo ensenyava ètica, que seria en quart, i eren dues hores setmanals, i aleshores conec una amiga molt hippie, molt feminista, molt nacionalista, i aleshores li propose que m'ajudara ella a elaborar el material. Jo, en principi, vaig passar del temari i aleshores treballàvem principalment notícies d'actualitat. Ella m'ho enviava per correu, jo ho arreglava un poquet i ho fotocopiava, i treballàvem. Després, sense acudir, que és, a ella li diuen Marea, que l'alumnat li escriguera a Marea contant notícies. I després Marea publicava en el material el correu d'aquesta persona i opinava i tal. I bueno, això era emocionant. Jo me'n recordo dies de que comença la classe i me llevaven les fotocòpies de la mà. Emili, així té el meu correu, tal, no sé què, no? I bueno, això ha estat molt emocionant durant 8 cursos. I este curs pues, és molt trist perquè per culpa de la LOMQE, de 2 hores setmanals en quart, hem passat a 1 hora setmanal d'ètica. I bueno, Marea ha escrit un poquet, però clar, en 1 hora no dona temps de res i és tristíssim això. Pel que fa als programes educatius, diguem, del Ministeri, que òbviament sí. heu conegut tots, moltes vegades, diguem, adaptar això a la vostra filosofia era complicat. Sí, però el que és molt graciós és que quan va acabar el primer curs... Jo vaig mirar el temari, o sigui, jo havia passat el temari, no? I vaig mirar el temari, vaig mirar tot el que havien treballat i dic, hem fet el temari? El temari, però aixina, esquitxant per així, per allà, no? Espigolant d'un lloc i d'altre, mirant l'actualitat. I l'alumnat, pues, té una actitud crítica, pues, fantàstica, no? I s'interessa per l'actualitat i tal,
i bueno, i ara te dic, no, Marea no està treballant molt, no, en el material, però jo continuo en les classes, pues, de socials, pues, sempre temes d'actualitat. Al millor, per exemple, estem fent que han de fer unes exposicions per grups, i mentre preparen l'ordinador i tal, a veure, què ha passat a França, tal, no sé què, i, o sea, ho tenen molt present i em crida molt l'atenció que de vegades pel pati o pel matí quan me veuen, Emili, saps què ha passat, no sé què, o sea, que creix aquest cuquet que és molt interessant. Mm-hmm. El cuquet de l'actualitat. Sí, sí, i de l'interès. Realment, o sigui, estaves plantejant si hem tingut algun problema amb l'administració. No hem tingut problemes perquè la inspecció ha vingut a l'escola, però veu que en l'escola que treballem bé, que l'ambient és un ambient agradable, i recorde que una vegada, no sé si te recordes, si recordeu, que tinguérem una auditoria, que varen fer un inspector i una inspectora, varen estar convivint amb nosaltres, no sé si un mes, barbaritat de temps, perquè estaven auditant per a fer una enquesta, no? O sea, una història estadística i tal. I van estar convivint amb l'escola durant un mes, venien allí, dinaven amb nosaltres, entraven en les classes, o sea, un treball molt, molt profund. I, bueno, van després donar-nos l'informe, i l'informe era superbo a nivell pedagògic. O sea, podien ser un poc més desastres en els papers administratius, però el que era a nivell pedagògic, perquè clar, és que nosaltres no som administratius ni gerents, érem mestres i teníem que fer el paper. Home, jo vaig estar molts anys de secretari i vaig tindre entre la sort i la desgràcia de implantar el sistema informàtic de la conselleria, el programa de gestió de centres i després el d'Itaca. No, no, tu no te pots ni imaginar les hores que he dedicat al tema, perquè no estava ben explicat, estaven desbordats. De fet, o sigui, el pas de gestió de centres, que era un programa informàtic que estava ubicat en l'ordinador del centre, que era una cosa superperillosa, perquè això se podia treure d'ahir, podies repartir graduats escolars a qui vulgueres, és una cosa totalment insegura. Després, a l'implantar Itaca en un ordinador central, el procés va ser supercomplex, funcionava tot mal, i les notes tenien que estar el dia ese, i els graduats tenien que estar, i, buah, mogolladores. I clar, això tenies que aprendre-lo pues, quan podies, no? Però ja t'he dit que la inspecció no ens ha plantejat mai problemes, perquè hem sigut uns bons professionals i s'hem dedicat. Que a mi sí que em planteja un problema, precisament quan jo era director, jo tenia els dossiers i això és que et compte, no? I aleshores un pare es va queixar, no a mi, sinó directament a inspecció. Jo en aquella època escrivia a la cartella de Túria, a la secció d'opinió, i havia fet un article que es deia Saplanades, que parlava de que, no sé, per la cosa del turisme, aleshores, per a que no ploguera, hi havia empreses que, o sea, si plovia, li tornaven al turista els diners dels dies que havia plogut. Sí, perquè asseguraven el sol. Sí, i aleshores, un dia estava jo per l'interior de les muntanyes de Benidorm i parlant en un camperol, crec que era, o en un pastor, pues me conta que un dia a Saplana se n'anà per allí, anava begut, i aleshores conta, perquè hi havia uns avions que ionitzaven i aixina no plovia. I Saplana digué que això ho havia fet ell. Aleshores això jo ho publiqué en la Túria i després ho posé al dossier, i el pare este pues, estava enfadat, no? I aleshores l'inspector em diu que havia d'arrencar les pàgines eixes del dossier. I jo li dic, bueno, jo això no ho puc fer. El club de los poetas muertos. Sí, jo aquesta nit no vaig poder dormir. I al dia següent dic, ja està clar, vaig a fer això, tot el que arribi, o sea, sobretot perquè l'alumne fliparia. Arriba i ho explica en classe, dic, aleshores, pàgina 33, arrenqueu-la, pàgina 44, arrenqueu-la. I l'alumnat queda però flipant, i potser un alumne o dos ho vam fer. Jo de seguida vaig escriure a l'inspector dient que ho havia fet, se solucionava el problema, i l'alumnat pues, va entendre que era pues, això, la misèria d'obligar a... Bueno,
estigui molt pedagògic. En el cas d'educació per la ciutadania, al principi crec que també va haver, no?, un poc de... Bueno, no, al principi no. En educació de la ciutadania el que passa és que jo també era el professor i al cap d'uns anys està la moguda aquesta de que t'obliguen a fer la classe en anglès. I jo, clar, com era el professor d'anglès no hi havia cap problema, però jo no estava gens d'acord en fer-ho. I aleshores jo vaig acordar en un claustre que jo faria la classe en valencià, llevat de si venia l'inspector. I aleshores vaig parlar amb l'alumnat i ho vaig dir. I una alumna molt graciosa alça la mà i diu: Emilia, aleshores estem incomplint una normativa. Jo dic: tens tota la raó. I gràcies a totes les coses que es van incomplir al franquisme, ara tenim democràcia. I bueno, estic graciós. Com que ja estem arribant quasi al final del programa, que jo crec que podríem ara fer un incís, no?, sobre l'última ampliació, aquella que també comentaves tu, Emili, no?, que fereu a partir de fons 2004-2005, si no m'equivoco, només més per aquesta època, que és quan se doblen les línies, fins i tot abans. Sí, sí. Bueno, quan se doblen les línies, bueno, el tema que per decidir doblar-se les línies va ser difícil, va ser a nivell d'assembleari i n'hi ha gent que inclús... no deixar l'escola, perquè no estava d'acord, molt poca, clar, més gent que sí, i haguem de comprar més terreny, perquè no podíem, i aleshores comprar un altre terreny per a fer un infantil i un menjador i cuina, no? I aleshores vàrem tornar a fer el mateix que al principi, o sigui, aquí eren exalumnes, no pares de l'escola, però sí exalumnes que coneixien molt bé la filosofia de l'escola i que la vivien molt, i van ser els arquitectes que van dissenyar, pues, un infantil que tenim que té un... pues, d'una manera com el nostre estil, no? I després, pues, també, claro, haguem d'ampliar la primària i remodificar en el què? Tot lo que era infantil és ara secundària, o sigui, en ese pla, però sempre en els arquitectes estos. Sí, i mantenint un poc l'esperit de que siga una escola que no trenque el lloc on està, no continua sense vores, és una escola que està arrelada al lloc. La urbanització ha crescut al voltant del que és l'escola. De fet, o sigui, hi ha molts alumnes que el que han fet els pares és buscar que tinguera l'escola a prop, i de fet, o sigui, actualment molta gent ve caminant a l'escola. Com diguem, tradicionalment havia sigut en autobús sempre. Sí, encara hi ha autobusos, però hi ha moltíssima gent que ve caminant, o el pare o la mare la porten en el cotxe, el deixen en la porta perquè viuen per allí, etcètera. Pel que fa a l'alumnat, podríem dir, no?, que tradicionalment sempre ha estat a la ciutat de València i que, diguem, anava a Picassent, doncs això, perquè l'escola estava situada a Picassent, no? Però actualment no. Sí. Actualment abarquem molts pobles del voltant, Silla, Montserrat, Torrent... O sigui, hi ha molta gent que ve dels pobles de... Tenim 14 rutes d'autobús. Jo volia contar una anècdota de quan era director. Vaig tindre que fer moltes reunions, no?, amb les famílies, i la primera reunió, pues, això de principi de curs, com jo sóc poeta, em vaig preparar la reunió tota en poesia, no? I vaig començar a fer-la. Bueno, no sé on tindré ese poema tan llarg, però la reacció dels pares... Bé, com ja em coneixien un poquet. Ja estic coneixent, ja sabien de què anava el tema. Sí. Bé. I molt bé, i vaig a... per això, últimament podem dir, no?, que en Carolines les noves... les coses més noves que han passat és això, el fet de doblar les línies i haver modificat, diguem, tots els edificis, no? Fins i tot pot ser que n'hi ha alguns de dos pisos, no?, i coses així. Bueno, és pràcticament tot de planta baixa i n'hi ha una zona, però molt reduïda, com a lo millor 20 metres, on hi ha un pis elevat, però que en realitat és perquè baix hi ha com jardí, com pati. I diguem també, no?, l'altra clau pot ser del Carolines del futur és això a COE, no?, que bueno, és una realitat que durarà més d'una dècada assentada. Sí, però bueno, me'n recorde quan alguna volta ens van plantejar fer batxillerat, que ho demanava l'alumnat i tal. En aquesta època no estàvem a COE i vam parlar en la comarcal, però després vam veure que era molt complicat
compaginar això i no... Tu te'n recordes? Sí, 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 però no sé si era la comarcal o la gabina. Vam tindre una sèrie de contactes sí. en la, sí. la comarcal i la gabina sí. per a fer un batxiller conjunt. Fins i tot vam tindre una per a fer una, el segon cicle de secundària conjunt. O sigui, tercer i quart de secundària i després batxiller. No va quallar la cosa. I no quallar perquè era molt complicat a nivell, podríem dir, organitzatiu o...? Perquè he de dir que cada una d'aquestes escoles en realitat té una manera de ser. Sí, no? Clar. Cada una és, té una manera de ser, podríem dir, diferent. Unes particularitats, que, no? Clar, claro. Que ens fa, pues, això, especials, no? Uh-huh. I aleshores, pues, vàrem mantindre cadascú la seva història per separat, però ja t'he dit que estem compartint i hem compartit moltíssimes activitats, històries i fins i tot l'alumnat, no? O sea, per exemple, nosaltres vàrem estar 2 o 3 anys fent colònies... Sí, 3 cursos. Amb la Masia. Que... Generàvem conjuntament i fèiem una ruta en bicicleta, la ruta... Des de Barraques cap a l'Horta, de baixar. I aleshores anàvem les 2 escoles i baixaven en bicicleta i tal, i molt bé. Dormint en càmping i tal, una experiència impressionant. I bé, Mapi, te veig molt calleta en aquest últim tram de l'entrevista. Ah, sí, clar. No sé, alguna cosa més a afegir o... Bueno, ara estem, els 3 que estem així, estem... Sí. Emili quasi i Abelardo i jo jubilats i, bueno... Jo, per acabar, diria que el més important és que el projecte continua, però jo crec que, a més, continua a millor. O sigui, ha entrat gent... Bueno, hem après també a elegir la gent que volíem que estigueren portant l'escola, no? Perquè abans pues, no sabíem molt bé com fer les entrevistes o com seleccionar, no? I n'hi ha una gent molt enrotllada, estan tots treballant per projectes... és una escola en la que l'ambient de mestres, que jo penso que això és importantíssim, que el claustre estiga bé, perquè si no està bé el claustre, això reflecteix en el treball, en els xiquets i en tot, no? I bueno, pues jo estic encantadíssima de saber que m'he anat, però que ahí n'hi ha una gent que està portant-la amb molta il·lusió, que és lo que, encara que és una escola molt gran, i n'hi ha gent... Que és que no és la mateixa escola, no, per sort no és la mateixa. És la mateixa en l'espírit, d'alguna manera, en la idea, però per sort hem crescut, no?, a tots els nivells. I jo, pues, jo crec que els 3 estem contents de com s'ha renovat el personal. I la decisió de fer-la més gran, o sea, fer-la, no és doblar. Se doblen les classes, però no és l'escola no és el doble de gran, eh? I quan va d'emprendre aquesta decisió, una decisió no presa així a voleo, ni una tal és un dia pel matí i dius, xe, tal. O sigui, està molt estudiat el tema. I aleshores nosaltres vàrem fer viatges a Catalunya i a Euskadi, vàrem veure cooperatives i vàrem veure que en Catalunya, que tenen també molta experiència en el tema de cooperatives escolars, vàrem veure que era el número ideal és este. O sigui, per a no caure en el que te contava abans. A veure, tu de què t'encarregues? Sí, soc tutor, soc el secretari, soc el cap de departament, soc l'encarregat de les compres del menjador. I aleshores era una persona, era a càrrecs unipersonals, no eren enriquidors. Ara hi ha un departament de ciències format per 4 persones o 5 persones que poden discutir i poden aportar idees d'un i d'altre. O sigui que abans era un poc... una cosa claro. Desbordant, no? I unipersonal, o sea, és que recordé que cada un tenia 4 o 5 càrrecs i era a soles. Me vaig a reunir a mi mateix, és un poc patètic, saps? O sea, que és un número ideal, per a que siga un claustre ric. I ja t'he dit que no és doblar, se doblen les classes, però no se dobla l'escola. L'escola no és el doble de gran, el doble de volum de tot, no? Molt bé, Emili, ara ja sí que sí, per finalitzar, una última reflexió o el futur de l'escola, ara que diguem... Bé, el futur de l'escola, no sé, jo sempre dic quan ensenya la Revolució Francesa un objectiu que és molt desconegut, aconseguir la felicitat dels ciutadans i ciutadanes. Aleshores, jo crec que aquest és l'objectiu de l'escola i crec que l'estem aconseguint.
Molt bé, doncs jo crec que en esta reflexió ja podem deixar el tema, no? Una entrevista, la primera entrevista crec que fem a tres, jo he estat molt content, moltíssimes gràcies per tot. A tu. I vaig a segur que teniu la porta oberta per a tot el que vulgueu. Besos. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies. Salut. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.